La meva tesi és que els estudiants de filosofia només poden entendre l'idealisme alemany, sobretot només pot entendre Hegel, Fichte, Schelling i Hölderlin, si enteneu prèviament de què va la ciència comuna. Exactament igual que Immanuel Kant va tindre la revelació que és necessari un gir copernicà en filosofia a través de la lectura de Newton i de conèixer la ciència experimental de Newton, exactament igual passa amb els romàntics germànics. És a dir, Hegel, Schelling i companyia fan el gir cap a una filosofia especulativa, dialèctica, gràcies a que entren en contacte també amb un altre paradigma científic, que no és el de Newton, sinó que és el de Goethe. Per tant, s'ha dit molt que Goethe, mutandis mutandis, té la mateixa significació que Newton, que Newton va tindre pels il·lustrats. Igual que Newton pels il·lustrats va ser importantíssim per elaborar la filosofia transcendental, també pels romàntics i pels idealistes alemanys és supernecessari, és l'eslabó que els permet a ells superar la filosofia transcendental, gràcies a les idees científiques de Johann Wolfgang Goethe. No entendreu gran cosa de Hegel, de l'en si i el para si, i el sujeto en si, el más allá, etc. Aquesta espècie de llenguatge que no hi ha qui l'entengui, de la fonologia de l'esperit. No entendreu gran cosa si no enteneu abans quin és el paradigma de la ciència romàntica. Si es capteu el paradigma de la ciència romàntica, us dirà bastant fàcil entendre les idees de Schelling, les idees hegelianes, de la dialèctica, de l'especulatiu, etc. Per tant, això és una classe de cultura, però que va tenir molt enfocada en la filosofia. Comencem, doncs, amb el tema de la ciència romàntica. Johann Wolfgang Goethe. Només recordar, aquí tenim una fotografia de Goethe, més o menys, bueno, aquí de fet ja havia fet la teoria dels colors, però aquí és un Goethe cap als 70 anys, ja. Aquí ja és la màxima, però aquí és l'època que ell diu que si mira enrere i té que dir exactament què és el que li interessa més de totes les seves coses que ha fet a la vida, de les novel·les, de l'escriptoria, dels quadres, etc., ell mira enrere pensa que el més important que ha pogut llegar a la humanitat és les seves idees científiques. I sobretot, dintre les idees científiques tenim tres grans blocs: les idees botàniques, Pflanzenlehre, les idees físiques, Farbenlehre, que tenim aquí, i les idees bàsicament geològiques, i geosofia, que és una altra història que no tenim temps per entrar. Dos grans teories científiques són les que Hegel lega a la humanitat, la teoria botànica de Pflanzenlehre i la teoria dels colors. Però l'única que està acabada del tot és la teoria dels colors. Aquesta és una teoria sistemàtica que ell pot entregar a la humanitat, diguéssim, de forma clara. La importància per la filosofia d'aquesta teoria ve perquè es fa a 1790. Veieu, per exemple, aquí teniu el primer escrit. Es pot llegir des d'aquí, més o menys? Això és Beiträge zur Optik und Anfänge der Farbenlehre. Traduït és exactament Contribuciones a la óptica y inicios de la teoria de los colors. Mireu la fetge. Bueno, això la fetge aquesta, evidentment, és tot global de com arriba, però la fetge de publicació a Alemanya, que aquí està, és 1790, doncs sí que està, no hi he vist un altre zero. 1790, és a dir, comença en 1790 i acaba els colors en 1890. Per tant, si comença en 1790 i les primeres publicacions aquestes de 1790, vol dir que Fichte, que fa la doctrina de la ciència el 92, està inspirat directament per aquest text. Hegel, Fonologia de l'esperit, 1808, està inspirat per aquest text. Schelling, Sistema de filosofia transcendental, em sembla que és el 2 o el 3, està inspirat per aquest text. Bé, hi ha cartes de Fichte dient que Goethe, les idees de Goethe és la que es tenen que seguir tots els filòsofs, que tots tenen que deixar Newton i seguir a Goethe. Bé, anem pues cap al tema que ens interessa. A veure, situem-se
Fem un salt en el temps, situem-nos a la Universitat de Berlín, a la Humboldt-Universität, a finals del segle XIX. Al final del segle XIX, imaginem que estem a la sala gran, la sala al Paranit. I en el Paranit es fa el discurs del rectorat que comença el curs en 1882. I aquest curs el fa un gran reputat professor catedràtic de la Facultat Humboldt de Berlín, que es diu Émile Dubois-Reymond. Poso avisar-vos que m'agrada que digueu Émile Dubois-Reymond. Aquest home, a 1882 aproximadament, fa un discurs que porta per títol Goethe und kein Ende. Goethe i la discussió científica. En aquest discurs, de cara als grans públics de Berlín, explica que una de les desgràcies més tremendes de la cultura alemana ha sigut el senyor Johann Wolfgang Goethe. La ciència alemana ha retrocedit 100 anys en el temps degut a aquest personatge. Ja aquest temps se considerava Fausto, un gran literari, etc. Hauria sigut millor que s'hagués dedicat a fer obreres i poesies com feien i que no s'hagués ficat en el terreny de la ciència. Les obres d'un diletant com Goethe en la ciència han sigut nefastes per al desenvolupament de la cultura alemana. Això diu ell, el discurs de Goethe und kein Ende. La pregunta és, per què? Ara el Mourinho ho ha contaminat tot. La pregunta és, per què? Per què Émile Dubois-Reymond fa aquest atac directe contra Johann Wolfgang Goethe, que ja es considerava en aquell temps el profe de la cultura germànica? L'única resposta està precisament amb les seves teories científiques. Ell diu que les teories científiques de Goethe han fascinat a tota una generació i els han apartat de què? Els han apartat del positivisme. Els han apartat de la filosofia positiva i de la ciència positiva. Els han apartat de Newton i de la ciència moderna i de la ciència il·lustrada. I això és com una traïció a la cultura germana. D'aquesta forma, Alemanya ha quedat parada en el temps. Ha seguit idees romàntiques, utòpiques, idealistes. Goethe und kein Ende. Anem a veure el per què. Per què? Perquè el podem trobar a la teoria dels colors. Ara anem a comparar les dues teories, la teoria de Newton per una banda i la teoria de Goethe, perquè veiem les freixes d'on ve aquesta gran discussió que s'instal·la a finals del 18 i a principis del 19. Si Newton seguia el paradigma físic matemàtic inspirat en Galileo, modernitzat per Descartes i completat per ell i Leibniz, paradigma físico-matemàtic, Goethe oposa en aquest paradigma el paradigma genètico-morfològic per entendre la naturalesa. Paradigma genètico-morfològic. Aquest serà el nom de les idees científiques. A veure, intentem resumir què deia Newton. Com veieu aquí, posa precisament Beiträge zur Optik, contribucions a l'òptica. Per què posa contribucions a l'òptica? Si vas canviar els colors, clar, són temes relacionats. Però el títol no és arbitrari. Newton havia exposat la seva teoria dels colors en un tractat que es deia Òptics, abans de la filosofia natural. En aquest tractat d'Òptics exposava la seva teoria dels colors, però al mateix temps exposava quin és el mètode correcte científic per entendre la natura. Per tant, Goethe, recollint la idea d'Òptics, està dient, jo aquí exposaré què són els colors i així refutaré les idees newtonianes. És el que hi ha darrere del tema. Aquí, com veieu, posa Feinsätzlich Abbildungen, text, és a dir, les obres de Goethe sempre són en quadros, també. Hi ha molt text, però hi ha quadros, hi ha gràfics, una quantitat de material tremend pictòric per entendre-ho. Bé, què deia en aquest cas Newton? Newton, recordem, es tanca l'any de la pesta en una habitació, l'any de la persecució de post-Cromwell, es tanca en una habitació durant 2 setmanes. Fa experiments amb el dolor a través de les pestes. Deixa entrar per un forat a la paret la llum del sol, i la llum del sol, una vegada dita,
ell comença a fer l'experiment de col·locar un prisma aquí, de cristall, i quan xoca la llum solar sobre el prisma de cristall apareix la refrangibilitat. L'espectre solar es bifurca i apareixen els colors. La claror del sol, posada dintre una habitació fosca, quan xoca amb un objecte, especialment un prisma, apareix la refrangibilitat de los colors. Aquí hi ha una pantalla i aquí apareixen els colors. Després de fer diversos experiments sobre aquest tema, jo ho simplifico, després de fer diversos moviments sobre aquest tema, arriba a la conclusió que els colors estan continguts tots com entitats prèvies dintre de la llum solar, dintre de l'espectre solar. I el blanc, perquè aquí, quan ell retira el prisma a l'esquerra o a la dreta, a la pantalla, al final, aquí en el centre, apareix quasi sempre la llum clara de la llum solar. Arriba a la conclusió de que el blanc, com que conté tots els colors, és la suma de tots els colors. Els colors formen part, doncs, en una escala i estan incluïts sempre tots a dintre de la llum solar. Quan la llum solar es bifurca per objectes o per efectes especials, apareixen els colors. La gamma, l'espectre. El fosc, el negre o el fosc, no té importància decisiva per la gestació del color, el fonamental és la llum solar. Però el bo del cas per Newton és que cada un d'aquests colors, el blanc, els 7 colors que passen, el groc, etc., cadascú té una vibració molecular diferent i cada una poden ser qualificats quantitativament amb una equació matemàtica. És a dir, tenen diferents vibracions els colors, siguin molècules o siguin teoria ondulatoria. En aquell temps no estava clar si eren moleculars o eren ondes. Sabem, doncs, que amb aquest punt de vista cadascú té una vibració diferent i, per tant, per la quantitat de vibracions els podem assignar una raó matemàtica. En conseqüència, s'etiqueta 7, el verd té una freqüència de 7, el groc té una freqüència de 12, etc. Bé, aquesta és la idea que hi ha darrere dels òptics. Goethe, com sabem, viatja a Itàlia. I a Itàlia es troba de sobte amb la llum solar d'Itàlia, queda deslumbrat i comença a pintar quadres. I quan està pintant quadres diu: com és que, llega al Vaticà, al Museu del Vaticà, com és que el groc, quan jo veig el groc, m'alegra. Com és que quan veig la foscor del Caravaggio, els claroscurs del Caravaggio, sensació rara, els claus, les foscors, etc. El pintor com és capaç de transmetre emocions quan ell pinta un quadre? A través dels colors. Per tant, els colors tenen que ser una cosa importantíssim, no sols a l'art, sinó també a la natura, o la lectura de la natura de l'espècie. Ell arranca amb reflexions estètiques. Demana, quan torna a Iena, a Weimar, demana als científics que li donin la teoria actual, i dona la teoria de Newton, se la mira, i té de sobte una intuïció. Pensa que la teoria de Newton és falsa, és incorrecta, perquè el que diu Newton sobre els colors no encaixa en absolut amb les 100 experiències que ell ha fet sobre els colors. Per tant, dedicarà ell diversos anys de la seva vida a treballar sistemàticament amb els colors i amb la llum per refutar les idees newtonianes. I de pas crearà un mètode nou de lectura de la naturalesa que abans no tenim. Una altra cosa, si ens interessa o no ens interessa. Bé, quines són les idees goethenianes? Les idees goethenianes, la Farbenlehre aquesta, agafa una habitació, exactament igual que va fer Newton, fa un forat aquí dintre, aquí col·loca també parets, diferents prismes, aquí agafa un prisma, primer de cristall, però després ho omple d'aigua, perquè es dona compte que l'aigua dona més amplitud a la refracció. Però bé, entra la llum solar, golpeja contra aquí, sobre el sol, la llum del sol, exactament igual, però de sobte comença a pensar que la posicionalitat, la frontera
el puesto on apareixen els colors pot tindre importància. Newton també s'ha fixat amb la posicionalitat. No sé si funcionarà perquè això és un desastre. No he trobat els colors necessaris, però bé. I llavors es dona compte del següent. Es dona compte que amb la reflexió aquesta, comencem bé. Amb la reflexió aquesta, aquí dalt apareix el blau. A baix, això és un groc raro que si a la que guixo aquí mai més podran treure. És un groc d'aquest que feu servir programes, però no es pot fer aquí. Aquí apareix, evidentment, el vermell. Vermell clar. I a dalt apareix un gris, no tinc aquí violeta ni gris, però bueno, imaginem que això d'aquí dalt, el marró del tot existeix, és que només hi ha dos colors en aquesta casa. Això d'aquí és gris, gris, violeta i gris. I en el centre, per sort que ho fan, el verd. Bé. De sobte es dona compte que la posició dels colors té una importància fonamental. La seva tesi s'ha pogut fer aquest experiment, de sobte es miren molt bé els colors i cau en la compte que, algo que Newton no havia vist, que aquí dintre passa alguna cosa. Què passa? Passa, segons ell, es treu la peluca, agafa els polvos que té la peluca i la tira dintre de l'habitació negra que té, perquè els polvos de la peluca baixin lentament sobre l'entrada del raig solar i el prisma. I aquí es dona compte ell que aquí baix, que és negre per l'habitació, el negre entra en uns filets a dintre el vermell i el groc. Hi ha uns filets cap a dintre. I a la part superior passa el contrari. Resulta que és la llum, aquesta llum blavosa i grigosa, és la llum la que penetra dintre la foscor. Aquí és la foscor que penetra dintre la llum i allà és la llum la que penetra la foscor. Sí, una dialèctica. En conseqüència, diu ell, els colors no poden ser mai continguts tots de cop, a priori, dintre de l'espectre solar. Els colors es creen cada vegada de nou, és un fenomen estrany, es crea cada vegada de nou, quan xoquen la claror i la foscor. La foscor és constitutiva dels colors. Sense la foscor, el Newton no sap què és la foscor és constitutiva. Per tant, un color es gesta quan es contraposen, quan xoquen claror i foscor. No és allò que els colors estan continguts dintre de l'espectre solar, fals. No hi són dintre de l'espectre solar, els colors. Apareixen quan xoquen amb la foscor. Això li permet una cosa molt forta. Dir que Newton ens està enganyant. Newton va dir una vegada una frase de hipòtesis non finito. Ell no fa hipòtesis, només fa coses empíriques, matemàtiques. I aquí acaba de fer una hipòtesi. És a dir, ell ha pressuposat que els colors estan continguts a dintre, sense cap prova empírica. És una idea que té ell. Però no hi ha cap prova empírica d'això. Goethe es passa 2 anys treballant sobre diferents colors per demostrar que Newton s'equivoca, que realment cap color està contingut a dintre a priori a la llum solar. Es crea quan xoca amb la foscor. Sense la foscor no hi ha color. Sembla una cosa tonta de petit, una petita, però és molt important, però pel segon pas. Perquè el segon pas serà que si aquí a baix resulta que la foscor està entrant cap a dintre i aquí hi ha com un espai de llum,
i aquí en canvi és la calor la que caracteritza, ens trobem que els colors situats a la banda de baix i els colors situats a la banda de dalt són diferents. No sols són diferents quantitativament, sinó qualitativament. Què vull dir? Vull dir que ell denominarà els colors situats a la banda dalt, els denominarà passius o nimbus. Són colors que relaxen, atemperen, estan lligats a la psicologia. Són colors que reflecteixen a l'ànim. Tant el blau tranquil·litza, el violeta s'acosta cap a l'amor, cap a la tranquil·litat, no en el sentit fort de la paraula, però és més tranquil, deflacta més que el blau. El gris sí que ja dona un pas més enllà i a la vida va perdent força. En canvi, els colors de baix és exactament el contrari. El groc és vitalitat, potència, però realesa. Però ja realment la vitalitat és el vermell. El vermell és lluita, és joventut, és potència. En conseqüència, diu ell, aquí són els passius i aquí són els actius. Els colors del plus. Hi ha uns colors actius i uns colors passius, psicològicament. Però cuidado, no es tracta només de l'ésser humà, sinó que hi ha més fort. Si la tesi és correcta, si realment aquí hi ha els colors es produeixen per un xoc entre claror i foscor, vol dir que el bàsic per entendre la naturalesa no són les matemàtiques. El bàsic per entendre els fenòmens naturals és la bipolaritat. Són els fenòmens bipolars. Amb això, naturalment, pensem ràpidament en Orient, en la medicina xinesa, en tot el taoisme, totes les tradicions orientals que afirmen el mateix que en totes. És la bipolaritat i sobretot la síntesi que provoca la bipolaritat. El fundamental per entendre qualsevol fenomen. Des del mar, una muntanya, el creixement de les plantes, etc. Per tant, hi ha com una deformació dels il·lustrats que quan veuen la naturalesa hi col·loquen un gràfic i comencen a pesar i quantificar. Això és un error. Quan veiem la naturalesa tenim que deixar que ella mateixa s'expressi. La ciència newtoniana no deixa que contemplem en sèrio la naturalesa. La lluita és per empirisme. Veieu que aquí no hi ha res d'idealisme. El que aquí s'està debatent és empirisme pur. Goethe està indicant que els il·lustrats no entenen la naturalesa perquè no se la miren. Perquè estan sempre amb les proves, els laboratoris i les tonteries de les quantificacions. Està dient això. Conseqüència, colors actius, colors passius. La bipolaritat crea el color. Però què és el color? A veure, on col·loquem el color? El color és un arquetip. Eine Idee. Un arquetip, eine Idee. És una idea, un arquetip. Algo que està amagat a la natura i que es crea cada vegada que claror i foscor. Aquest arquetip que hi ha amagat a la natura, de quin caràcter és això? Diu que no és material, no és quantitatiu, sinó que és qualitatiu. És un principi qualitatiu, de caràcter intel·lectual. Amb això sembla que ens anem a Plató. Sembla que estem viatjant cap enrere cap a Plató. Ens porta ecos de la teoria de les idees. També ens porta ecos de l'animisme, etc. Està dient que tant en el cas de la planta, en el cas de la muntanya, com en el cas del color, hi ha principis, hi ha models, hi ha paradigmes, hi ha models dins de la naturalesa de caràcter intel·lectual, vital, que només si entenem aquests principis entenem el fenomen. Un fenomen opuest, diu Goethe, es té que seguir sempre en totes les seves connexions bipolars fins a arribar al Urfenomen, el fenomen original, o arquetip. Sempre trobem un arquetip, a darrere amagat, el riu. El riu el podem mesar, pedir, però a la natura el riu és alguna més que una suma de coses, etc. Hi ha un arquetip
un model de la naturalesa que crea, que dona la porta oberta perquè la matèria s'organitzi i faci bé. Sembla platonista. Sembla platonista. Jo, quan tenia la vostra edat i a l'institut m'explicaven la teoria de les idees de Plató, evidentment no entenia res. La teoria de les idees de Plató, les puc entendre des de principis ètics. El bé, la justícia, té grans principis abstractes, separats de la realitat que ens donin un criteri, però quan les idees les apliquem al món convencional, com deia Plató, la muntanya o el cavall, etc., i està la idea del cavall i tal, posàvem a riure, com està doblant idees, com diu Aristòteles. Però el Goethe ens dona una nova visió del temps. El que ens està dient Goethe és que tot fenomen físic a la naturalesa té un patró de caràcter intel·lectual, que no és quantitatiu, merament, sinó qualitatiu. Què vull dir? Per entendre's, tenim una fotocòpia, ara vostè. Feu la fotocòpia aquí darrere perquè entengueu la diferència entre quantitatiu i qualitatiu. És que, segons la física moderna, i també la teoria quàntica, per molt que aquests no estem discutint molt alegrement sobre el tema quàntic, que tot sembla quàntic avui en dia, totes les teories a partir de Newton, inclusive les teories bàsiques de reproducció de la ciència en el segle XX, teoria de la relativitat i la mecànica quàntica, parteixen de la base en aquest suposo que el groc o el vermell és una percepció que tenim que ens ve de fora quan apliquem les percepcions nostres en un moment i espai temporal, però té unes vibracions determinades que ens impacten a nosaltres, la nostra sinapsis, el nostre sistema nerviós, i té unes vibracions diferents de l'altre color, del groc o del tacte d'una flor, etc. Però el nom que li posem nosaltres, vermell, groc, aquesta unitat de sensacions, és subjectiu. És una cosa que nosaltres subjectivament donem. Per tant, el groc i el vermell en si mateixos, com coses qualitatives, no estan en la naturalesa. És una lectura que nosaltres fem de la naturalesa. Una lectura antropològica. I això és Kant, precisament. Kant diu exactament això en la divisió entre fenòmen i numen. Kant està dient, quan arriba una cosa a nosaltres fem una lectura amb els nostres aparatos cognitius de lectura de la naturalesa. Què és el que sigui la naturalesa en si mateixa no ho sabem. Nosaltres fem una lectura bàsicament quantitativa de la naturalesa. Però amb la teoria de Goethe es desmunta aquesta història. Amb la teoria goetheniana, Goethe està dient en aquesta teoria que si realment el groc i el vermell, etc., són unitats psicològiques també, qualitatives, està dient que la natura també hi és el vermell i el groc. No és tan sols una lectura nostra per les vibracions, sinó que són principis que actuen a la naturalesa independentment de nosaltres, de la nostra lectura. I això explica el per què fins els animals, qualsevol les plantes, davant de la llum, davant de la foscor, o davant del groc o el vermell, reaccionen diferent. O per què, mitològicament o simbòlicament, l'or, el groc, ha sigut sempre el realme de la realesa, els reis. O sigui, tota aquesta simbologia, tota aquesta mitologia que hi ha darrere dels colors, ja està apuntant que els colors són alguna més que freqüències quantitatives. Són elements, essencialitats qualitatives, que estan tant a nosaltres com a la naturalesa. I en aquest moment els fidelistes alemanys es donen compte que la teoria de Kant és falsa, que si volen entendre la naturalesa tenen que entrar en una interrelació entre sujeto i objeto. Seguim? Tenen que fer una lectura de la naturalesa en la qual l'home llegeix la naturalesa ja el mateix que l'home i li torna la naturalesa a l'home. Tan sols la bipolaritat entre sujeto i objeto aclararà la nova filosofia. La nova filosofia que té que superar la filosofia transcendental kantiana. Té que entrar de la dialèctica, de les bipolaritats entre sujet i objeto, entre home i naturalesa.
només veient quines classes de titularitats i de síntesis es produeixen, entendrem exactament de què va la naturalesa. Conseqüència, és molt important que capteu aquesta diferència entre el quantitatiu, perquè si capteu, si acceptem la tesi gotteniana, vol dir que el qualitatiu existeix fora, en l'objet, no sols en el subjecte, com afirma Kant i la ciència moderna. Aquest és el punt, l'experimento públics del tema. A veure, abans de passar a la filosofia, intentem resumir en 5 o 6 punts la importància del paradigma genètico-morfològic que proposa Goethe. Número 1. Fem una reducció ara perquè tingueu un apunt fins a les dues. Número 1. Goethe critica a Newton i la teoria newtoniana pel primer punt perquè la ciència il·lustrada newtoniana no té en compte els sentiments. La ciència moderna és una ciència antiemocional. Destrueix els sentiments i diu que els sentiments no pinten res a la ciència. Quan Goethe creu que els sentiments són constitutius per entendre un fenomen de la naturalesa. Hasta que sigui la física, corxons, hasta que siguin les plantes, siguin els animals, sigui la física. Qualsevol fenomen té un element emotiu que tenim que entendre i capçar. I diu que és que si es fa aquesta separació brutal que fan els il·lustrats des de Galileu entre raó i sentiments, que és típic de la ciència moderna, destruïm qualsevol possibilitat també d'un control ètic posterior sobre aquestes coses. El científic es pot rentar les mans, pot inventar el nàpalm i la bomba atòmica i dir, oh, la ciència és neutral, jo no sabia nada. No sabia nada perquè el paradigma científic ja porta dividint sentiments i raó. Aquesta divisió entre sentiments i raó, la qual lluiten els romàntics sistemàticament, és el punt de partida de la discussió. 2. Segon aspecte. Segon aspecte de discussió, goethenià, i quan parlo de Goethe estic parlant evidentment del deixeble de Goethe també, és la crítica que té lloc entre, en la ciència il·lustrada, entre l'objecte investigat i el seu context. I Newton és un mestre en deslligar l'objecte investigat del seu context general, de la naturalesa. Aquí el que es fa és agafar l'objecte, castrar-lo, tallar-lo i col·locar-lo en un puesto estèric, al laboratori. Quan realment l'important és veure l'objecte en les seves interrelacions globals. El que fa la ciència moderna porta a l'especialització. El base no és l'especialització per entendre la naturalesa, sinó que és l'holístic. La base és la visió de la totalitat de les coses. Qualsevol fenomen, si comencem a dir que l'important és parts infinitesimals, treballant les moltíssims parts infinitesimals, perdrem de vista el holos, el global. No tenim temps a vegades, ni arribarem mai, que anem sempre a l'infinit per veure una visió global. Una visió global és necessària. Una visió holística és fonamental. I també dintre d'aquest aspecte de la separació de l'objecte del seu context, la ciència moderna desvincula sempre l'objecte de la seva història, de la seva gent. Això passa a totes les facultats. Tu vas a medicina, o tu vas a biològica, o tu vas a física, t'explica la història de la física. Què va? T'explica el que hi ha. Sí, hi ha una Maria estranya, que és una història de la gent, no sé què, tal. Però aquí no ve ningú i diu, senyors, 2000 anys de física hi ha moltes teories. A partir del Renaixement s'imposa un paradigma, però aquí n'hi havia un altre, i aquí n'hi havia un altre. I hi ha 8 científics del segle XIX o del segle XX que estan en contra d'aquests paradigmes actuals. Això ho explico. Es calla. No hi interessa. Per tant, sempre la tesi de Goethe és que qualsevol fenomen, aquest llibre, jo només el puc entendre si sé la història ens ha portat que aquest llibre apareixi. Aquest llibre, si el veig ara, el passaré, el mediré,
quantes letres hi, el quantificarem, com fan els il·lustrats. Però què va donar peu, quin finalisme va donar peu a que apareixi aquest llibre? Què hi ha darrere? Quina és la història realment en Gutenberg? Què va passar? Sempre hi ha una part de l'objecte que queda absent si no entens la gènesis de l'objecte. Què és això? La gènesis de les coses és fonamental. La història. És el que pensarà Hegel. Gràcies a Goethe es dona compte que hi ha una història per a les coses i que es tenen que, per entendre-les científicament. Tres. Sobretot critica Goethe la separació entre el subjecte humà, l'investigador, i l'objecte investigat. Es pregunta ell, hi ha dos problemes. Per què se separa tan brutalment l'intel·lecte i les emocions de l'investigador de la cosa investigada? Què és el que ens separa? Primer ens separa de les coses els aparatos. Multitud d'aparatos que amb la pretendida idea de la objetivitat para liquidar la subjetivitat es col·loca entre les nostres percepcions i el fenomen. La medicina moderna és un exemple molt clar. Tu arribes, no et miren. A veure, me da las analíticas, por favor. Ell no et mira tu, mira el microscopi, que és el que diu el microscopi sobre tu. Però això és realment abarca tota la malaltia, això? O és un element així? Goethe diu, aquesta monomania de col·locar aparatos, sistemes entre tu, les teves percepcions i l'objecte, porta coses positives, però porta coses negatives. Per tant, siguem conscients d'aquesta història. Dos, per què carai tenim que substituir les nostres intuïcions, les nostres emocions i el nostre intel·lecte per llenguatges simbòlics de caràcter matemàtic? Qui ha dit que la naturalesa s'entén a través de llenguatges simbòlics de caràcter matemàtic? Galileu, Descartes, Newton, però ells sí ho posen. Indica que les percepcions humanes, les intuïcions, el contacte amb el fenomen, el llenguatge humà, el llenguatge ric inclusiu en àmbits de la religió i de l'estètica, ens poden permetre una profundització del fenomen molt més complet que els llenguatges simbòlics de caràcter matemàtic. Una altra vegada estem amb la monomania de que hi ha de que la subjectivitat nostra és dolenta. D'on ho treuen això, que la subjectivitat és dolenta? Dolenta per què? Per què volem sempre extrair, castrar, limitar? D'aquesta forma, diu Goethe, milers d'estudiants que tenen intuïcions estètiques queden per sempre destruïts en aquesta cultura. Només la gent que té propietats abstractes, que els van les mates, tenen bones notes. Però els altres, com segons Goethe són els veritables entenedors de les cultures, són frustrats. Goethe es defensa sobre la idea de que la divisió entre l'art i la ciència. Quina tonteria és dividir l'art i la ciència? O la religió i la ciència. Per què? Qui ho ha dit això? D'on surt això? Critica sistemàticament un altre aspecte, fins al quart o al cinquè. Un altre aspecte que critica sistemàticament és per què la visió microscòpica té que ser la bona. La visió important, segons Goethe, és la biodinàmica. Quina és la visió biodinàmica? Doncs que tal com apareixen les coses de la naturalesa. El que passa és que tens que fixar-te. És sorprenent que els il·lustrats van de cop al micro i no han après un sistema per entendre el fenomen amb les percepcions tal com apareix. Goethe el proposa. El proposa amb aquest assaig que teniu vosaltres de l'obediador entre sujeto i objecte. Davant d'un fenomen que tenim que fer, deixar que el fenomen s'expressi per si mateix. Mai anar amb Vorstellungsarten, mai anar amb visions prèvies al fenomen. I com farem això? Ell proposa aquí, doncs fent uns xocs entre inversos de la forma com apareix el fenomen. I, veurem aquí, ell comença fabricant això per la llum solar. Comença fabricant aquestes papes de cartró per introduir-les en els forats de la llum que vindrà.
I llavors entra la llum. Aquí ja entra la llum solar. I aquí hi ha l'impacte. I com veieu, posa pantalles negres i pantalles blanques. I a les pantalles negres s'inverteixen, l'aparició dels colors s'inverteix segons el foto sigui blanc o negre. Que serà la famosa inversió de Hegel, de la dialèctica, que hem parlat d'aquest. Die Umkehrung és això. Automàticament va fent proves, milers i milers de proves d'aquest estil. Canviant els colors, movent-los, etc., fins a arribar aquí, que és el que m'ha explicat a la pissarra. Veieu? Aquí està potser un ull. La part superior, que és la que hem escollit nosaltres per un dels prismes, aquí veiem el violeta, el blau, el verd, el groc i el vermelló. És a dir, es té que donar temps a la planta, igual. Ja sabem que la planta té una funció clorofílica, etc., però deixem els números. Tractem d'entendre què és una planta. Un altre punt, i no un altre punt important, és la discussió sobre el principi de causalitat. Goethe està en contra del principi mecanicista causal. Ell creu que la clau per entendre el principi de causalitat és el principi d'interacció o causalitat recíproca, com vulgueu dir. Què és el que fa servir Fichte? Wechselwirkung, diu Fichte. El concepte d'interacció. Quan jo produeixo alguna cosa, automàticament no ho quedo jo lliure, sinó que em venen unes coses que a mi constantment. Fins amb la física. I sobretot la clau per entendre la causalitat és la metamorfosi. El concepte de metamorfosi. La forma de l'evolució de les plantes, dels éssers, es tenen d'entendre des de la perspectiva de la metamorfosi. Que és un concepte complex. I ara no us puc explicar en 2 minuts perquè acabarem dins de l'últim. Un altre aspecte de difusió, evidentment, sobretot, és amb el problema, diguéssim, de que hi ha una exagerada prioritat a la ciència il·lustrada de lo quantitatiu sobre lo qualitatiu. Per entendre un fenomen ens tenim de fixar més a lo qualitatiu que a lo quantitatiu. Normalment és al revés. Com que estem acostumats a les gràfiques, a les estadístiques, etc., no captem realment la importància de les essències qualitatives de la naturalesa. Bé, podríem entrar més, però la clau del tema és que resulta que a la naturalesa hi ha principis arquetips de caràcter intel·lectual, vital o espiritual, com vulgueu dir-li, i aquests principis tenen que ser captats. I aquests principis són els que ell denomina Geist, esperit. A la naturalesa hi ha el Geist. La naturalesa no està morta, no és inerte. Hi ha uns principis arquetípics que es tenen d'entendre. Les cultures xamàniques tenen raó, els índios tenen raó. Hi ha uns principis fonamentals de la naturalesa, uns arquetips, que si els entenem, ho entendrem científicament també. El que passa és que el nostre mètode és negar. El nostre mètode indica que el que hi ha fora és mecànic. És una cosa mecànica que no té actiu, que és subjectiu tot, i que nosaltres hi posem noms. S'ha acabat. Goethe vol construir una ciència no per manipular la naturalesa, sinó per entendre. El que es tracta és entendre d'una manera vegada que és natura i no manipular-la a priori, com estem fent nosaltres amb la nostra ciència, diu Goethe en aquella època. En resum final, això acabem la classe. Segons ell, si seguim la ciència il·lustrada, el paradigma físic matemàtic, el que passa quasi sempre és que l'investigador, nosaltres, els subjectes investigadors, com que ens creiem el paradigma newtonià, el que fem són subjectes científics, ho fem de científics. Són científics, com que hem tallat la relació entre subjecte i objecte, són científics deshumanitzats. Són persones deshumanitzades. Els científics moderns són personatges deshumanitzats. Sigui un metge, sigui un físic atòmic, sigui el que sigui. Si seguim, hi ha una altra tesi també, que és que aquesta divisió entre sujeto i objeto
A nosaltres se'ns deshumanitza, però no l'objecte, amb la naturalesa, el desnaturalitza. Queda desnaturalitzat. L'objecte a investigar és artificial. L'hem tallat, l'hem castrat, l'hem manipulat, hem aplicat estadístiques, hem aplicat llenguatges, etc. I queda algo que ja no és la natura. Si és una altra cosa, però la natura no. Sujet i objeto. Interrelació entre nosaltres i el món. Aquesta és la clau per superar la filosofia transcendental. I això és el que fa Hegel, Friedrich, Schelling i Fichte. Moltes gràcies.